Doncs nosaltres som un col·lectiu que es diu Coudre Studio. Som un estudi de ceràmica i artesania opus digital i treballem amb impressores de control numèric, en específic com impressores 3D, per extruir pastes ceràmiques. Nosaltres treballem fent peces úniques, ja que treballem directament amb el codi de la màquina, fent com treballant quasi coordenada per coordenada, com el recorregut que donarà com el que seguirà com la màquina. Hi ha un objectiu clar que és el com treballem amb eines que no treballen altres companys del món de l'artesania o del disseny o de les arts. Hi ha un objectiu que és clar, jo crec, que és és aquesta exploració del mitjà, no? Que és el que es pot fer amb una d'aquestes màquines d'impressió 3D, però que extrueix pasta ceràmica, per veure quin tipus de peces es poden fer, que amb altres tècniques no es poden fer, perquè òbviament amb aquestes màquines hi ha coses que es fan tradicionalment que no es poden fer tampoc. Un dels objectius que tenim també és una mica reclamar aquesta artesania que hi ha en el codi, no? Perquè l'artesania al final no depèn tant de quins materials estiguis fent servir o quines tecnologies estàs fent servir, perquè el que és tecnologia o no va variant al llarg del temps, perquè al final la tecnologia és el que no hem adoptat encara a un nivell com general. Nosaltres vam començar els nostres estudis a l'Escola Massana i bueno, al final com nosaltres volíem remarcar que l'artesania en el nostre projecte està més en l'artesania del codi, no? Com fem, com dibuixem, com aquestes coordenades, no? Com per fer aquests patrons. Bueno, jo recordo que a la carrera almenys va haver un moment en què va ser una mica un refugi, perquè jo tenia la impressió de que amb l'artesania se'ns permetia molt més experimentar per experimentar amb les eines o amb la matèria, i això no ho notava tant potser com amb altres disciplines que vam donar a la carrera. Jo crec que tenim diferents aproximacions a l'artesania que no estan molt reflexionades, però que tenen una mateixa forma de fer que ve a reduir-se una mica a una forma de fer les coses, una cura pel procés, un coneixement que es desenvolupa a través del fer i del contacte amb allò que fas, que pot ser codi o pot ser una pasta ceràmica o pot ser ajustar la màquina. Les màquines i les màquines de codi que també hem construït nosaltres també són molt rudimentàries, no? Llavors hi ha aquesta cosa com la relació que està amb una màquina que t'has fet tu, que segurament seria complexa per algú que no la domina, que la vas modificant a poc a poc perquè te l'has fet tu, no? I això passa des de les pròpies màquines fins a les màquines de codi, o sigui, els codis que tenim sobre els quals anem construint, o les formulacions de les pastes. Aquestes peces que presentem aquí en realitat són el desenvolupament i l'experimentació d'uns quants anys, els que hem estat mirant com a l'elaborar el moviment que fa la impressora en comptes de dissenyar un model 3D ens permetia generar textures, etc. No? Llavors amb tota aquesta experimentació hem detectat famílies, hem après a controlar-les, etc. I aquí presentem unes peces que són una mica el resum d'això. No? Ara estem començant a fer gran format i hem també, per exemple, fet projectes amb mesa. No? I ara aquí ens hem trobat que tenim una posició estranya perquè estem a cavall una mica entre el que seria la producció la peça única i el que seria la producció serial, no? Perquè amb les impressores, per molt que la gent es pensi que surten les coses com magdalenes, en realitat està en un procés com molt curós de veure que la peça surt bé, descartar algunes, etc. No? Tot aquest surt una mica arrel d'intentar reflexionar sobre quines coses podem fer nosaltres amb una impressora 3D que no es puguin fer manualment. Perquè nosaltres en cap moment pretenem imitar o substituir el que pot fer algun altre alfarer,
que estigui utilitzant mètodes més manuals. A nosaltres ens interessa més els modes en els que, alguns dels modes en els que l'artesania es mou, que aquesta cosa de l'artesania com si fos un moviment monolític, no? I aquí hi ha coses molt interessants que tenen a veure amb una producció propera, etcètera, etcètera, però després hi ha altres coses que ens interessen i que estem mirant a veure com introduïm, com pot ser el treballar en col·lectiu en comptes de sota una marca unipersonal, i és prou difícil el treballar en xarxa, el compartir coneixements a través de tallers, etcètera, etcètera, o sigui, no tancar el coneixement, no? I a la vegada ser sostenibles, perquè clar, per fer una recerca així necessites com fer una inversió de temps, de diners, etcètera, important. Bueno, somos Knife Factory, un estudio de diseño de investigación aquí de Barcelona. Ella es... Yo soy Silvana Catazzini, soy diseñadora, hago materiales. Y yo soy José Ángel. Y también hago materiales. Nuestro objetivo principal con Reolivar, que es este proyecto de biomateriales, es crear nuevas posibilidades para residuos que son abundantes en nuestro país, como es el hueso de la oliva, por ejemplo, darle una oportunidad como una materia prima para poder crear con ella objetos de artesanía o de diseño o de arte incluso, ¿no? Bueno, uno de nuestros objetivos también es llegar a más personas, ¿no? Hacer que nuestra expertise llegue a más personas para que creo que tenga más sentido, ¿no? Trabajar con materiales hechos a partir de residuos. Bueno, la artesanía es una fuente súper importante para nosotros, porque nosotros viajamos mucho y siempre que vamos a algún sitio, lo primero que hacemos es buscar qué es lo tradicional del lugar desde el punto de vista de la creación de objetos, ¿no? De los materiales. Entonces, nosotros como creadores de materiales tenemos de alguna manera que ver cómo se han utilizado los materiales a lo largo de la historia y que esas referencias nos ayuden a crear nuevos materiales y crear nuevas formas de utilizar materiales que ya se han conocido. Entonces la artesanía es una fuente inagotable de investigación y de inspiración, sin duda. ¿Cuál es la otra? Ah, otra, que es la misma. Bueno, nosotros buscamos inspiración en la naturaleza, ¿no? Vivimos cerca de la montaña y cada día subo y para mí es muy importante ver la transición de las estaciones, ¿no? Por ejemplo, esa pieza es del agua. Para mí es representa la fluidez, el agua, aire, por eso, por la fluidez. Hay también ese más opaco, ¿no? Que es el tierra, que es un poco más como José, ¿eh? Que nosotros hemos hecho como una simbiosis, ¿no? Que yo soy más aire, soy más un poco etérea, un poco lunática, ¿no? Y José es más tierra, me trae, ¿no? Me trae como para... De vuelta al suelo, ¿no? A ver. Sí. Entonces, ¿no? Jugamos con esos elementos y es muy interesante. Sobre todo, yo creo que el ejercicio de practicar la artesanía te da mucha libertad para expresarte, ¿no? Porque el arte, digamos, con palabras mayúsculas, el arte tiene todo un trasfondo mucho más intelectual y con una cosa de reflexión y tal. Entonces, la artesanía está en este camino directo, ¿no? De la persona a la creación, sin rollos, historias, ¿no? Tú vas directo, coges el material, empiezas a trabajar, ves qué es lo que necesitas. Muchas veces vas a crear una cosa que tú mismo necesitas, ¿no? Y lo que vas a hacer es utilizar lo que tienes a tu alrededor para resolver ese problema. Entonces, esa conexión directa para mí es fundamental, ¿no? Y la artesanía nos ha dado a nosotros como creadores, nos ha dado esa herramienta de poder utilizar las manos sin tener que utilizar demasiado el cerebro. Es muy importante salir del ordenador. Yo creo que tal vez por, no sé, porque estoy ahora en una fase, ¿no? Que necesito tocar, contemplar la naturaleza. Estoy como enamorada.
Pues de Olivar es un proyecto que consiste en la transformación del hueso de aceituna como residuo en materia prima para crear objetos. Y aquí traemos una muestra de las posibilidades que da este material para crear formas orgánicas que pueden parecerse más a la tierra o al vidrio o pueden emular aspectos de la naturaleza, ¿no? Para mí esa pieza representa la feminidad, ¿no? La madre naturaleza, la vida, que me da mucha poesía, ¿no? El color lo he hecho con cochinilla, que es un hongo que da en los cactus. Pues, en mi opinión, lo que el mundo necesita, probablemente para salvarse, es volver un poco a nuestras raíces y no preocuparse tanto, a lo mejor, por cosas que hoy en día parecen fundamentales y que nos desconectan de nuestro... de dónde venimos, ¿no? Entonces, la artesanía es una manera de volver a eso, ¿no? De volver a conectarte con la naturaleza y al mismo tiempo conectarte contigo mismo a través de la creatividad, ¿no? Creo que la sociedad invierte mucho esfuerzo en la educación tecnológica y científica y, digamos, como intelectual, y deja muy de lado la parte de la creación y con todo lo que eso conlleva, ¿no? Entonces creo que el mundo, probablemente una de las cosas que necesita para salvarse, es volver a conectarnos con eso, nuestro yo creativo, ¿no? La artesanía es una herramienta para esto. Los artesanos, ¿no? Como ellos se... bueno, como nosotros, porque como nos expresamos, ¿no? Es con mucha más paz, con amor, con... bueno, es porque soy muy pasional, tal vez. Entonces, yo creo que ese sentimiento te hace ser mejor persona, ¿no? Y eso, bueno, hace que el mundo sea mejor. Soc Josep Safont, soc artista tèxtil, he estudiat a la Massana, he fet diferents tècniques, tapís, brodat, serigrafia, entre d'altres. Objectius en tinc dos principalment. Un que és bastant egoista, que és trobar-me a mi mateix i explicar el meu art, les meves idees a través de l'art, i un altre que seria la pedagogia. M'agrada explicar i que la gent pugui ser partícip de l'artesania i de l'art. La meva relació amb l'artesania? Mira, jo vaig estudiar biotecnologia, després vaig fer un màster de reproducció assistida, i l'artesania per a mi ha sigut com un salvavides. Va ser dins del mar una llum que em va ajudar a trobar el meu camí. I ara estic molt a gust i estic molt il·lusionat. L'artesania, el meu procés creatiu, és com una caixa d'eines on puc trobar inspiració, tècniques, el fet de compartir m'apareix super, super important. Ho és tot. La veritat és que totes aquestes tècniques que he après són la base del que faig al meu dia a dia. El que em donen són les tècniques que m'ajuden a donar forma a les meves idees. La meva obra, ara estic una mica més en la meva vessant egoista, però que la necessito per entendre'm a mi mateix i poder explicar les meves idees, les meves inquietuds. He estat fent una peça tèxtil que està intentant explicar el que sento envers a la conjuntura sanitària que estem vivint ara mateix. He fet una col·laboració amb el Xavier Macero, que és un artista. Hem fet una forta sinergia amb la seva pintura i les meves tècniques tèxtils. I ara estic preparant també una sèrie de brodats, que es dirà Mirades Perdudes. Encara estic treballant en això i a punt d'acabar un altre projecte amb pell de ceba, que tinc moltíssimes ganes de poder exposar-lo en algun moment proper. L'artesania pot ajudar a salvar? En absolut, no. L'artesania és una condemna. És una condemna a que...
És una condemna, és una condemna a que tinguem que aprendre, és una condemna a que tinguem que ser més conscients del nostre entorn, a ser conscients del que costa produir i el pitjor de tot és una condemna a fer-nos ser lliures. Hi, I'm Josep Safon, I'm from Barcelona and I'm a textile artist. One of my last works have been a series of tapestries, like this one. They are inspired in Barcelona modernist paving tiles, and today I would like to share this technique with you. The materials we will need are a frame. You can find it at any art supply shop. Also, scissors, combing wood, but you can use any kind of comb for hair, but they have to have enough distance between the pins. I'm using these tapestry shuttles. You can use any marker or pen. Obviously, we will need our yarns. These ones are for the weft, which are the horizontal threads, and cotton for the warp, which are the vertical threads. So our first step is to set up the loom. For that, I'm gonna use the cotton thread and I'm gonna roll all the frame with it. I have already marks each 0.75 centimeters, so I have 3 threads per centimeter. So let me show you how I do it. Okay, that's gonna work. And now I'm just gonna roll it all over the frame. Now I'm gonna show you how to roll the cotton or the wool yarn into the shuttles. This is gonna be very useful for the whole weaving process. Okay, in this step I'm gonna teach you how we can make the distance between the threads. So we're gonna make a little knot here. So we use the cotton because it's a very strong material and is not as elastic as the wool yarn. So we take the one in the bottom and we bring it to the top. We skip the next one that's on the top and we pick the next one in the bottom, and we keep doing this all the time. So knot the top, yes the bottom, not the top, yes the bottom, not the top, yes the bottom. You can think about even and even, even and even. So we bring the shuttle through it in the middle, you can see, and we bring it down. So this is weaving. It's important to keep the tension of the cotton on beneath quite tight, because this is going to give it strength. So here we are at the end, and what we do is I pull it very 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 tight and I make a little loop. I pass it 2 times, so this one is strangling the one underneath, so I can just forget about the tension. And for going to the right to the left, we just have to slip the shuttle between all of them. So as you can see, the shuttle with this head, it slips quite easy. So you hit it like a minute. I like to do this 4 passes, for 1, 2, 3, and 4. Okay, for finishing this step, with the help of the needle or some pointy thing you have, if you don't have the shuttle,
we distribute the distance, and we can use the marks we have on the frame as a guide. Now that they have everything even, all the threads are on the same distance between them, I will be able to generate like 2 centimeters at the bottom, because I'm not leaving any hanging bits. You can avoid this step. I make 2 centimeters so I can fold it and hide it back. When we go back, leave a little loop here. Don't pull it very, very tight, otherwise it's gonna make a triangle shape, because the tension it's gonna add up, and we want a nice square. The next step we will do is the sumac knot. It prevents the wool yarn that we are gonna add to slip down slowly with the pressure we are gonna apply. The first, I'm gonna do a little knot here, just a regular knot because it's our first one, and we pull the thread, slip the shuttle under, we leave a big loop here because we're gonna put the shuttle inside and gently pull. Okay, I'm gonna repeat it, don't worry. So, next thread, we're going from left to right. Underneath, we have a loop in here. We put it underneath and pull gently. And we will do this on both directions. So now I'm transferring the design to the threads. I'm using a wood board underneath. I'm just simply drawing with a marker the shape of the pattern of the design. I would like to remind you that I'm working on the backside of the tapestry, so I had to mirror the image so it looks right on the front side. Okay, so the pattern is on the threads now, and now it's time to start weaving. So now we are just gonna build up our shapes. Again, I'm putting a bit of end loose here because we don't want end loose on the edge, and we just weave. So we already have our pink triangles in the bottom, and now I kept weaving with the white. It's important to treat this thread that it's a vertical shape as if it was the edge, otherwise it will go inside if I pull too tight. So I'm leaving a little loop here, and when I'm combing with the tip of the shuttle, it goes to its place. And let me show you what I do when I finish the yarn on the shuttle. What I do is repeat the last thread that I passed through. So we were going to left to right, so I'm pulling up the last thread. It's done, but I repeat it. So afterwards, when it's all finished, we can tie a knot here to secure it.
So we finished our weaving, and now we have to do the final touches before we cut the warp. What we have to do now is do the sumac knot again, the one that gives strength to the tapestry and doesn't let it slip. I will do 1 centimeter of the plain weaving with cotton. Afterwards, I like to do it just to make it even more secure. Double knot each one of the ends. At the end, also, if you're doing vertical lines, you will have a gap here. If you like the gap, you can leave it, but I'm gonna hand sew it to make it in one piece. Ta-da! So this was our tapestry workshop. I hope you enjoyed it as much as I did. It takes quite time, but it's worth, I think. What do you think? Let us know on the comments, and if you have any questions, don't hesitate to make it. You can find me as well on Instagram at josep.safon, and I hope you start weaving. So, see you soon! Em dic Marc Sallent, sóc tecnòleg creatiu i tinc 2 projectes en marxa, que són Witch of Fun i Thread Portraits. Doncs amb els 2 projectes, tant amb Witch of Fun com Thread Portraits, tinc 2 objectius. Per una banda és la creació de productes, jocs, joguines o experiències per l'entreteniment de la gent, però sempre buscant una sorpresa, sempre buscant una manera nova d'entretenir-los, de que s'ho passin bé. I per l'altre, hi ha un altre objectiu més personal, que és la búsqueda o la investigació en aquestes experiències, la búsqueda d'aquesta innovació i la búsqueda de les tècniques que em permetran desenvolupar aquestes experiències. La investigació en les tecnologies d'aquests projectes és el que em mou més, segurament, al final, acabar l'objectiu final personal. Doncs fins fa ben poc realment no considerava que el que jo estigués fent es mogués dins del marc de l'artesania, però en conversacions, parlant amb altra gent, doncs bueno, se m'ha donat a entendre que sí, que això que estic fent és artesania, és que entra potser dins una concepció més moderna del que és l'artesania. Doncs, aviam, comparant amb altres projectes, diguem que sí que estarien totalment fora del marc de l'artesania, sí que, bueno, per una banda, em permet realment desenvolupar totes aquelles idees que realment em passen pel cap o tots aquells projectes que realment són els que més m'agraden. Moltes vegades, treballant en projectes més comercials, estàs totalment lligat a les necessitats d'algú altre, mentre que en aquests projectes més artesanals, doncs realment estic treballant en el que a mi m'agrada. I només aquest fet de poder treballar en allò que tu vols, doncs ja fa que agafis els projectes amb una altra energia, amb unes altres ganes, i els resultats són totalment diferents. Doncs, ara mateix estic fent els quadres de fil. Són quadres que estan fets, bueno, amb una base, hi ha uns 300 claus al voltant, i entre aquests claus s'hi passa unes 3.000 vegades un sol fil. El tema és que aquest fil, anar-se creuant al mig del quadre, va creant unes taques clares i fosques que totes juntes acaben generant un retrat. La manera que tinc de saber per on ha de passar el fil és que m'he fet un programa on he definit tota una sèrie d'estratègies i
ponderant aquestes estratègies és el programa qui acaba decidint el recorregut que ha de fer. El resultat és una seqüència de números, una seqüència de claus, és el patró. I llavors el que he fet és programar un robot perquè faci aquest teixit final. Ha sigut tot un desenvolupament tècnic el que he hagut de fer aquí, perquè no és només dir-li al robot per on ha de passar, sinó és definir tots els moviments del teixit, vigilar que no s'enganxi amb el fil ja existent, vigilar temes com afecta l'ombra dels fils a la percepció del quadre, la il·luminació. Hi ha hagut una investigació molt llarga, tant en la percepció com en les tècniques per fer l'obra. Pot ajudar, crec, en dues maneres, potser. Per una banda, els processos artesans no admeten el malbaratament que la indústria massiva provoca. Ja, només per això ja crec que ens hauríem de plantejar tots els processos productius d'una forma més artesana o agafar maneres de treballar d'aquí. Però per l'altra, crec que igual ens pot ajudar a tots si visquéssim d'una manera més artesana. Potser ens podríem prendre la vida d'una altra manera. Si fóssim capaços si tinguéssim la sort de poder treballar en coses que realment ens importen, en projectes que ens omplen una mica més, projectes dels que nosaltres tenim el control, segurament faria que tots visquéssim una vida més relaxada, més enriquidora, més plena per cada un de nosaltres. Hola, sóc en Joel Miñana, il·lustrador, artesà de la il·lustració, i aquest vídeo és una mica especial perquè és una classe online on t'ensenyaré a fer una il·lustració, però que té una relació molt especial a l'exposició que hi ha actualment a l'Espai d'Artesania, i és l'exposició de Joya Barcelona, on el que he fet és triar únicament una de totes les joies que hi ha, i us ensenyaré a dibuixar-la. Però abans em presentaré una mica més. Jo el que feia abans de tot el confinament i pandèmia i demés és dibuixar en directe. Dibuixar en directe com es feia en els anys 20-30, en aquesta època una mica del glamour i de les festes, una mica l'ambient del Gran Gatsby. Jo el que faig és dibuixar en directe i captar l'essència del moment, que és el que es feia abans que existís la fotografia i estigués en tota la premsa, es dibuixava. Aleshores, això m'ha fet viatjar arreu del món i dibuixar, per exemple, passarel·les com l'Alta Costura de París, i estar en llocs tan especials com pot ser l'Òpera Garnier, també dibuixant festes i actes privats, i les meves il·lustracions han aparegut a diferents vies, com per exemple les xarxes socials d'aquí a Artesania Catalunya fa un any, o per l'Hotel Majestic i Palace de Barcelona, i fins i tot a la premsa especialitzada de moda, on col·laboro amb la revista Marie Claire. Bueno, tranquil i tranquil·la, ara posa't còmode que comencem la classe i et presentaré els materials. Tu dibuixa amb els materials que tinguis i no t'amoïnis si no són els que jo tinc, perquè al final la gràcia és que cadascú faci la seva pròpia interpretació i a mi m'encanta veure'l. Després, qualsevol dubte que tinguis, aquí tens les meves diferents xarxes socials on em pots trobar, pots contactar amb mi i pots fer-me qualsevol tipus de pregunta. També et convido a que un cop mires les xarxes socials que tinc, em segueixis i em vagis proposant, perquè jo vaig fent un classe setmanal de forma online i de forma gratuïta. Així que comencem! I la joia que he seleccionat de tota l'exposició és res i menys que aquest collar de la Chama Navarro, que és una joiera de Madrid i ha guanyat a sobre el Premi d'Or Museum, que és un museu que es troba a Girona, i anem a veure com realitzem aquestes fulles de vidre i com mostrem aquesta translucidesa amb l'ús únic dels rotuladors. Els materials que utilitzarem per fer la il·lustració són rotuladors de base aigua, que tenen la característica que una punta és pinzell i l'altra és un rotulador. Després, un llapis, goma i dos punta fina. A més, et recomano un paper amb una mica de gramatge perquè puguis treballar bé i et sigui més fàcil que no et traspassi i et taqui la taula.
Comencem dibuixant. El més fàcil per mi és començar sempre fent formes geomètriques i reduir aquest collaret a una forma que per mi és un cercle. Així que comencem fent un cercle força gran. Un cop tenim aquest cercle, jo el que faig és dividir per la meitat. I ara, la característica d'aquest collaret que té aquestes fulles de vidre és que per aquest costat farem una forma de llàgrima que comença des de la meitat i és una meitat i la tornem a fer. Ara, quan tenim, anem a l'altre costat, fem la mateixa marca i farem una altra llàgrima molt més petita que arribi fins aquí, que toqui aquí. Aquesta és la nostra estructura base per poder començar a crear i fer el més realista possible aquesta joia. Aleshores, començarem en primer torn fent aquestes fulles, que aquestes fulles és senzill de fer i és tan fàcil com anar fent aquestes formes, que les faré aquí en un costat perquè les puguis veure i després les aplicarem en petit aquí dins. Són fer fulles, petites fulles, amb diferents mides i torçades de diferents formes. Val? Tu pots fer tantes com vulguis o les pots fer en un rotulador, en llapis, el que millor et sigui i et vagi i et funcioni. Ara, un cop ja hem practicat força, anem a traduir tot això al collaret, a la nostra il·lustració. Aleshores comencem i aquesta part és la que està més carregada i començarem fent algunes formes així. D'una forma molt aleatòria i es poden tocar unes sobre les altres sense cap tipus de problema ni inconvenient. Ara, un cop ho tenim tot per aquí, anem a l'altre costat a fer el mateix. Quan ja en tenim tot, és el moment de començar a fer els fils que ens porten a fer com si fossin les branques. Per això, de cada llàgrima o de cada fulla que hem dibuixat, comencen a sortir uns filaments que després els anirem rotulant amb el punta fina. I a l'altre costat fem el mateix. No cal que sigui una línia totalment perfecta, i és més l'estil que estic fent així, que es va com entrellaçant unes amb altres. Quan ja ho tenim tot, és el moment de començar a esborrar, i és la línia principal, i després, amb compte, aniré fent fora totes les línies de la forma geomètrica que he utilitzat a l'inici per poder distribuir bé aquestes fulles de vidre. Ara, un cop ja ho tenim, és el moment de començar a pintar. Per pintar jo utilitzo aquests tres colors. És un blau cel, un gris
aquí hi ha aquesta tonalitat de verd, que ara veurem com queda. Abans de començar a dibuixar, a pintar aquí, jo et faré un exemple en un full a part perquè vegis com ho anirem aplicant en totes les fulles. Recorda que teníem una fulla feta, per exemple aquesta forma o una similar, i ara t'explicaré com pintar-la. Per pintar-la és tan fàcil com, en primer lloc, el que faig és una capa, una passada d'un únic traç amb un to gris, un gris clar. Fixa't que únicament passa una volta i estic fent una mica de deixar aquesta part del centre blanca. Un cop ho he fet, em passaré a fer la part més blavosa i pinto aquesta part blanca, la pinto blava, tocant també el gris. I ara utilitzaré el verd per fer les ombres. L'ombra va per un costat, per aquí, i la punta li faig una bola, que és la bola del vidre, de quan es remata. També faig aquestes línies. I per aquí també faig una mica així. Un cop ho tinc, vaig a passar per aquest costat el blau per crear una mica de l'efecte d'una ombra. Així ja ho tenim i ens va quedant aquesta sensació que és de vidre. Quan ho tinguem tot, veuràs que utilitzaré un altre cop el gris i el que faré serà això. Paral·lelament, al costat on estigui més fosc, faré una línia i la repassaré força voltes perquè així sembli que hi ha volum i que aquesta fulla està a dalt i crea una ombra al terra. Ara que ho tenim tot, és el moment de passar a la part de la nostra il·lustració. A la il·lustració, com he comentat, teníem aquests tres tons i comencem pel gris. El gris el que faig és pintar primer totes les fulles. Un cop ho tenim tot pintat en gris, era el torn de fer les taques en blau. I per això ara és una mica aleatori i hi ha algunes parts que les faig aquí a la meitat, per aquest costat, i hi ha altres que únicament pintaré la punta. És una mica el, com tu creguis, perquè al final una il·lustració és una mica una interpretació de la realitat, no és com una fotografia. Així farem amb el verd. Amb el verd el que faig és, per exemple, en aquest costat pinto algunes que és únicament la punta i li recorda't de fer un petit punt al final. Per exemple, aquí també ho faig així. Hi haurà d'altres que pintaré l'inici i la punta s'anirà fent translúcida, que és algunes de les fulles que té aquest collar. En un cop ho tenim, podem fer algun repàs més en el blau. Ho tenim,
ara serà el moment de rotular i per això utilitzo en aquest cas puntes fines que seran un 0,3 i un 0,5. Primer començo amb el 0,3 i el que faig és, amb compte, repasso molt sutil les fulles, molt sutil. No cal fer-ho tot de seguit perquè si no semblaria més com un còmic i a mi m'agrada que quan se'ns cansa la mà pujar o deixar de dibuixar i tornar-ho a agafar en un altre punt. D'aquesta forma ens va donant una mica més de realisme. Que serà el moment és amb el 0,5, amb un més gruixut, anar fent aquest filferro que crea com si fos la tija de la fulla. Com veus, no ho repasso tot i únicament faig algunes línies que van pujant cap a dalt i es van creuant. Fer l'ombra, que per l'ombra jo utilitzo el gris que tenia abans i aleshores faré algunes parts així, més fosques, que vagin en paral·lel. Perquè la llum ens ve d'aquí. I com la llum ens ve d'aquí, totes les ombres van en aquesta direcció. Ho veuré més clar quan faig aquesta ombra aquí, així, que són aquestes línies que pugen i arriben una mica fins l'X que havíem fet abans. I ara aquestes línies passen per aquí i surten. I així ja ho tenim tot ben dibuixat. Aquí ja serà l'hora que cadascú faci la seva assignatura. Aquesta tan petita és la meva. Desitjo que t'hagi agradat. Qualsevol dubte em tens a les meves xarxes socials, et pots posar en contacte, em pots enviar aquesta il·lustració perquè m'agrada molt veure quan els meus alumnes fan una il·lustració. I si t'agrada també veuràs a les meves xarxes socials que també podràs dibuixar altres temes realitzats amb la moda i descobrir una mica com és el treball d'un artesà d'il·lustració. Desitjo que us hagi agradat i ens veiem molt aviat. Adeu!